tracta d'un amic, i quan ajudes un mal amic, la cosa és molt millor. En Jordi ha fet una presentació curricular i jo la completaré una mica. El meu propòsit és fer 3 coses. Contar-vos qui és en Joan Mir, què mos presenta i per què ha escrit o ha publicat aquest llibre. Quant a la presentació, qui és, jo la paraula que el pot definir millor, la primera de tot, és un falditxer. En tot lo bo i lo dolent, que a Manacor podem interpretar per falditxer. Té cama manacorera, a la qual cosa també queda més protegit de segons quines diatribes. Però ja també és vera que aquella rivalitat falditxera-manacorina ha quedat molt esvaïda amb el temps, com moltes coses queden esvaïdes, però fa bastant d'anys. I crec que l'han cultivat més a Felanitx que no a Manacor. Sobretot és un felanitxer, però quan viu a Palma, de vegades no és tan felanitxer. Són quines excentricitats pròpies de la gent que hi viu en Joan l'Hermodera. És un felanitxer moderat, amb un pòsit potent, però moderat en les formes. Jordi ha explicat, professor, economista, professor d'economia de SUIP, etern professor de microeconomia a ciències empresarials. En lliçons, que suposa al llarg dels anys ja les tenia interioritzades i explicava si sabien que era un ginjo de Yazofaifo. Mític, això, mític. No ho havia contat mai, ho deien alumnes. Ja m'ha arribat. Jo anava a física just davant les aules d'economia i que l'altra classe mítica d'en Joan transcendia purament les fronteres d'economia. És un felanitxer, és un economista i sobretot és un patriota. És un patriota cívic, polític, cultural i totes les extremitats, tots els depèndits que volem afegir. És un polític que la seva idea bàsica és el catalanisme, és el republicanisme, és l'independentisme. A part d'altres coses, perquè per Joan i per molts de nosaltres de vegades són secundàries, tot i que són importants. Com a economista i com a polític, crec que va ser un dels primers que va explicar què era l'espoli fiscal. Allò que els 3-4.000 milions d'euros que se recapten a les Balears cada any i no tornen de Madrid cap aquí via serveis o via personal. Fa anys i anys que en Joan va ser dels primers que ho va dir i clar, va ajudar a escampar aquest escàndol. Un escàndol que permeteu-me afegir que és espectacular, perquè el govern de l'Estat només ha publicat les balances fiscals una vegada mai, que va ser l'any 2007, que va publicar les de 2005. I el resultat va ser tan espectacular que només hi havia 2 solucions, o rectificar o no tornar-les a publicar mai. I optaren, òbviament, Espanya, si no me falla mai, i va optar per la segona. Jo també m'agrada definir en Joan Mir com un republicanot, i d'això en parlarem un poquet més tard. Crec que vos he posat en idea de qui és en Joan, i deixeu-me afegir un punt més, l'amo de Prada, l'amo mallorquí de Prada. Bona part de vosaltres heu estat i heu pogut veure que, efectivament, duien maneig de la part mallorquina i més enllà de la Universitat Catalana d'Estiu. I és vera que hi havia gent que podia criticar l'organització i podia criticar en Joan Mir, però què han dit després? L'han fet bo aquest d'ara, l'han fet bo aquest d'ara. L'enyorem. Bé, què mos presenta en Joan? En Joan mos presenta un recull d'articles, d'una cinquantena grossa d'articles, que al llarg de 25 anys bons ha publicat sobretot en el diari de Balears, quan era en paper o ara que és amb electrons, és igual, sempre ha estat fidel a aquesta publicació i també afegeix qualque altra coseta més puntual d'altres mitjans. Crec que podríem definir aquest recull
com una biografia, com una autobiografia autoritzada. Tot i si compten coses un poc que freien les línies fora de joc, al final el biògraf autoritza la seva pròpia publicació. És això, i a la vegada és un homenatge al seu Felanitx idealitzat de joventut. I no sabria dir cap on va més la cosa, si cap un homenatge al seu poble idealitzat o si va més cap a unes memòries autoritzades, haureu de fullejar i proposar. Anem a una part que és morbosa, que no sé si és segur, les idees dels autors, o potser l'editor també hi té part de culpa, has posat aquest títol tan suggerent i comercial, Sexe furtiu, generalment plàcid. El llibre no és un tractat llibertí ni una crònica swinger, però, clar, mos atreu aquest títol. Realment el títol és el títol del primer article que hi ha en el llibre i alguna cosa té a veure amb això, però tampoc hi té a veure la resta de 50 i coses d'articles. Però bé, està ben trobat, està ben trobat. Amb aquest títol i amb altres coses d'en Joan, de la feina d'en Joan, poden dir que ha escrit en punyeteria i que no és precisament el rei de la correcció política, no? Però això és bo, dins un llibre que llegim per passar gust i que el podem llegir entre línies i aprendre. Les dues coses són igualment importants. Al final, aquí ha de ser més en Joan. Jo faig una breu introducció. Hem parlat de qui és, hem parlat de què mos presenta avui i per què ho presenta. I aquí potser la part que no l'he consultat en Joan, perquè és una apreciació personal pensar per què ho ha fet, no? Una, crec que és per deixar testimoni que, en el fons, els seus valors republicans, en el fons, se poden defensar amb humor i amb ironia. I d'això té molt el llibre. I a la vegada, fer servir l'anècdota local per explicar un valor universal. Pot fer servir el millor 90% de benitures de Felanitx de fa 100 anys i llavors al final, molt divertides, quan al final van al bessó d'aquell missatge que vol donar. I aprofita, havent-nos divertit, perquè entri més dolcet. I això és molt intel·ligent. Crec que ho fa també per honorar els seus influencers. Nosaltres en diríem influencers a dia d'avui. I qui són els influencers d'en Joan Mir? Són, sens dubte, perdoneu, els seus familiars republicans, en l'Albalda, Blai Bonet, i llavors tota aquesta col·lecció de la llant dels felanitxers que serveixen per fer aquest anecdotari ric i saborós, no? Però, anar més en sèrio, són els tres primers. I creu-me que el llibre en dona complet testimoni. I ja vaig acabant, però m'agradaria dir una cosa, i és... La setmana passada vos vaig presentar, molt de voltes no, el llibre de Miquel Rosselló. I en Miquel Rosselló és un lluitador canònic, és a dir, mos va reconèixer que si el partit li és ordenat pegar un tir a qualcú, en el fons, per venir a dir això, ell ho hauria fet. Perquè és una lluita seriosa, una lluita ordenada, i va estar a la presó. Crec que en Joan, tot i venir no ve de la mateixa tradició que en Miquel Rosselló, però han combatut certes coses al mateix temps. En Joan ha estat més de passar gust estant que lluita. I més se pot, és possible, i el llibre ho demostra que no hem vengut en aquell món tampoc apetitat, no? I que si podem fer una rialla els temps que defensam aferrissadament el nostre posicionament,
vaja, per ser el meu gust i segurament ho poden fer molt més temps, no? Vaja, ja, si està d'acord amb aquestes coses que he dit, o si directament passarà a fer la seva part de sermó. Ja per acabar, és un normal poder presentar aquest llibre. Em va agradar molt quan vaig veure una foto de la pantalla que en Balutxo va escampar un poc abans que es publiqués el llibre, va fer com una primícia, i llavors se va ser per expús. I jo dic, diu Sant Joan Mir nostre. 16 furtius generalment clàssics. No sé. I no hi vaig pensar pus. Però llavors un dia xerràrem casualment per un altre tema, li vaig demanar i va ser una gran alegria, no? I m'ha explicat, abans de llegir-lo, jo també em vaig pensar que feia una novel·la llibertina. I no, aquell dia ja em va explicar, abans de veure-lo, aquesta estratègia comercial per despatxar un poc més i perquè se'n parlàs una miqueta més. Tot i que vull dir que cosa té el tractat llibertí, aquests 54 articles, com a mínim un parell sí que tenen cosa bona. Per acabar, dir-vos que ja en sobra, però vull dir que en Joan i jo som molt amics i que el vaig conèixer quan ell tenia la meva edat d'ara. Per tant, ja fa més de mitja vida que ens coneixem i que ens hem fet estones més, estones menys, però va ser un plaer que hagis confiat en jo per presentar això. I ara, per continuar, la segona part és una lectura de fragments, una explicació d'en Joan, però amenitzada amb una sèrie de cançons, de fragments de cançons, que ha seleccionat en Pere Estelric per completar o per introduir, ambientar, completar, introduir, posar-nos en bolímetres millor de la part d'explicació que farà en Joan. Si vos pareix, idò, aquí va la primera part, queda inaugurado el primer pantano i ara anirem a inaugurar el segon. Joan, com vulguis. Bé, antes de començar, abans de començar les musiquetes i la lectura, dir-vos que aquesta portada és de Manacor. I això és el terme de Manacor, de vores el Macià, per dir-ho d'una manera no molt concreta, el veïnat de Villamiel, per dir-ho més exactament. Aquí hi va néixer la meva padrina i la meva repadrina. I supos que molts dels anteriors, però ja només tenc memòria d'aquestes dos antecedents, que per tant me situen a dins el terme de Manacor, més aviat a prop de Sant Macià. Després, en el llibre hi ha algunes referències a Manacor que no sortiran avui, perquè no venen al cas, però els qui vulguin... A mi Manacor sempre m'ha interessat, entre altres coses, perquè tenc aquesta cama centenària i més que centenària, vull dir, perquè si m'ho anem, la meva repadrina devia néixer l'any 1840 o un cosa així, ve de vell aquesta finca encara és nostra, i jo l'estim molt. Bé, començarem amb aquesta història, plantejarem l'actuació aquesta amb musiquetes que ambientaran i jo us llegiré un fragment que jo trobo que s'adequa a la música aquesta, que la selecció l'ha fet en Pere Estelric realment, en les xarxes. Música gregoriana.
aquí he triat dos trossos que se venen amb això perquè surt el regent i el rector, que és la mateixa persona, però els he citat en articles distints, i que conten una història que va passar fa una nit quan jo tenia 8 o 9 anys, antes dels 10 segur, perquè jo als 10 ja me'n vaig anar a Pau. I el primer que citaré serà el primer paràgraf del primer article que dona nom en el llibre, això de sexe furtiu. Pel record que en tenc de nin, jo diria que fa la nit el sexe furtiu era generalment plàcid. Només quan el president de l'Acció Catòlica va morir de cop, en plena batalla damunt la seva jove mestensada, es va produir un cert bombori, aviat neutralitzat pel funeral solemne que li dedicaren al senyor regent i segles de diplomàcia vaticana. Això és l'introducció, diguéssim, en el llibre. Llavors, hi ha un article sencer que em parla d'això, que explica un poc més això. Pàgina 51, si ho trobem. Diu, en Moix era el president d'Acció Catòlica i emparava molta gent necessitada. Aquella atleta, des dels 15 anys, li agraïa els favors i les atencions que tenia sa mare viuda. En les relacions clandestines, a la vida real, hi ha més resignació que sordidesa, i a l'edat provecta la tendresa és més important que la luxúria. Així tot, la impotència és un destorb, seguríssim. I el metge ja li deia que no abusàs d'aquelles píndoles, però la passió residual amb una jovenet amatent pot ser més reconfortant que molts anys de vida rutinària. El risc era assumit de grau. El rector de la parròquia va fer com si no ho sentís, quan algú va insinuar la inconveniència d'un enterrament en lloc secret. El funeral va ser magnífic. El vespre anterior, a les 12, aquella atleta, que havia sortit al carrer en camisa de dormir, cridava horroritzada: "És mort, ajudeu-me!" El varen treure d'amagat en un taxi. Quan ja partia, la jovenet encara cridava: "Que deixeu les sabates!" Aquí no sé ben bé la relació de la música amb en Blai Bonet. Jo he triat un tros en què el cit. El nostre Jean Genet en particular, Blai Bonet, descrivia el sexe sense romanços, sovint incestuós, l'instint sense el sedàs de la cultura, de les barraques del Somorrostro barceloní, on del dicho al hecho no hi va més que el botó de la brigueta. El publicava, amb 24 anyets, aquest monument a la pornografia homosexual i qui sap si referent o sacrílega. No puc parlar que tenc la meva boca inflada de tant glopetjar la deixa de l'amat, blanca lluna del seu cel. Títol, quatre poemes de Setmana Santa. Toma ja. Molt bona aquesta, tu. I que ho eres de reputa, Blai. Mos estan llegint els tres versos aquests, perquè hi pareu atenció. No puc parlar, que tens la meva boca inflada de tant glopetjar la deixa de la mà, blanca lluna del seu cel. A veure, tio. Això, en tota la seva santa innocència, ho canta Anna Maria del Mar Bonet, que naturalment no s'havia temut de que això era una mamada en tot arreu. Bueno, següent. Això és el dia de Sant Joan
a Felanitx ballen el Sant Joan Pelós, que és un home vestit de dimoni que heu vist aquí, i que quan ja era nin era aquest que surt aquí i que en Biel Bennàs ha recuperat aquesta pel·lícula, del qual estic molt content. Surt un articlet meu en el principi, sense sortir del gènere de les potencialitats gàstriques insòlites, tenim en Tomeu de la Pipa, aquest home. Gran ballador del Sant Joan Pelós. Encara record la meva por quan vestit de dimoni s'afuaven els nins. Que feia les rasques rebentats o carajillos, les anomena la resta del món, de benzina. She loved me like they did in the good old days. Això és una pel·lícula que els menys joves d'aquí poden recordar, que és Fedra, de Melina Mercuri i en Antoni Perkins. Jo la record en un article, però només és una excusa, que en Pere Estorric va aprofitar. I que eren les rebel·les la nit en verbenes, això perquè s'havia de publicar i se'n sol passar-se. Les rebel·les de Felanitx i en Nadal, sobretot en Nadal, naturalment, havia begut com un alambí, però sense arribar a perdre el nord. Sé que tenien més de 18 anys perquè ell manava el cotxe de son pare. Devia ser poc després de l'estrena de Fedra, que acaba amb Melina Mercuri i Antoni Perkins escoltant música de Bach dins un cotxe llançat a tot. Nosaltres també escoltàvem Bach quan vàrem tenir la pana, per això posa, nosaltres escoltàvem Bach. Ens recollí un felanitxer molt servicial que es va haver de desviar molt de quilòmetres per deixar-nos a Porto Colom. L'endemà contàrem la canòcia a la meva padrina. Com a natural, va voler saber si havia quedat bé. Li han dit si volia cobrar res i ens ha dit que no. Després ens hem despedit dient-li que m'anàs feines. La meva padrina, que era una mica polissona, sense aixecar la vista de davantal, me'n record com si fos ara, va arrufar el nas, mal fet. Sempre manen allò que tenen més per mà. Va dir, el nostre amable benefactor era conegut en el poble perquè tenia un negoci de televisors i també per la seva sexualitat ambigua. A Nadal se volcava de rialles. Il faut oublier tout, s'oublier qui s'enfuit déjà, oublier le temps des malentendus et le temps perdu à savoir comment oublier ces heures qui tuent. Oui. Aquesta és una mica d'homenatge o de record de la Prada, de la Universitat Catalana d'Estiu, i d'homenatge a en Joan Pere Levian, que és un personatge d'allà i d'aquí, perquè en soy dit. En Joan Pere Levian canta molt bé i m'ha convidat com cada any a casa seva, a Prada de Conflent, a una festa de les d'abans. Ventre prominent, cabells grisosos, bosses de ball als ulls
i una invencible tendència a tocar o escoltar cançons de Jacques Brel, és tot quan queda dels 68 arts, els fills del mai francès del 68, que hi deixaren l'adolescència. Bé, també queda un pòsit de compromís polític, una vida engagé i la consciència lúcida d'uns sentiments en fase crepuscular. Anem aquí a tapar el Brel més familiar, no em deixis, no te'n vagis, és la cançó que retrata millor aquest final de trajecte. Bé, amics, en Joan Pere ja acaba el Anem aquí a tapar. Després tocarà demanar-n'hi una d'embrassens i un gin tònic i anar fent, que la vida són 2 dies i encara gràcies si no estan enningulats. Quan es farà un sopar fred del meu costum. Aquest és un homenatge a en Gabriel Ferreter i farem una excepció i no vos llegiré res meu, sinó que un paràgraf d'un altre que jo citava en el meu article, però que crec que és el millor que es pot fer per recordar aquella Barcelona de l'any 1970, en el qual els personatges que surten aquí encara sonen, perquè, per exemple, N'Oriol Bohigas, arquitecte, se va morir fa 15 dies, o un mes, vull dir, la seva dona, na Pilar Arnau, aquell ambient de la Boix Divina de Barcelona. Bueno, aquí hi ha un paràgraf que ho explica. Na Rosa Regàs, la propietària del Bocaccio, tenia una mà sobre l'espatlla de l'arquitecte Estrella i en l'altra agafava estretament pel braç Gap, Gabriel, que era feliç perquè tenia a la mà dreta un got llarg de ginebra que un cambrer li romplia el menor d'accents i el mà esquerre abraçava l'anca dreta d'Isabel Arnau, muller de l'arquitecte, que se'l mirava tendrament i reia. Tanmateix, Isabel Arnau estimava críticament Gabriel i l'advertia dels malignes efectes del tabac i de l'alcohol i del perill de la disbauxa i de les llargues hores perdudes en la nocturnitat. Ell en sabia molt d'aconsellar-lo i, de veritat, era envejable el devessall de simpatia que desbaldava Gabriel. Aquest poeta discutible, però en definitiva gran. Penseu que enguany és any de reter, vull dir que també està bé que ho recordem aquí. En el cor que desvetllava Gabriel, en el cor de certes dones adultes, maternals o mares, de les quals ell no es va enamorar mai, però en l'intent de proposar-s'ho les havia divertit i les havia fet patir també per la seva impenitent actuació, en algunes ocasions pesada, com la d'un guaiú. Totes li eren fidels, elles, les íntimes amigues, les mullers dels seus amics, les quals, insisteix, mantenien una absoluta benignitat per ell, i amb tot es divertien escoltant-lo perquè el seu encant flueix de la conversa inesgotable, interessant fins i tot per elles, dones que l'aguanten generoses, ja que no en volen ni en poden treure res, excepte la possibilitat de demostrar tendresa. Passar a dir. Aquí explico una cosa que me va contar ma mare. El Llodrà, dret en el balcó, cantava la seva versió de la Marsellesa. Fills de la pàtria mallorquina, el jorn de glòria és arribat. Acabava d'entrar a la república. Feia falta un himne. A baix, en el carrer, mi poble memoritzava amb atenció les estrofes revolucionàries. Això va passar en el 33. 54% de sobre. No? Toni Caribe, no?
Toni Caribe va ser aquí, l'any 2000 va ser Manacor, jo me'n recordo, algú se'n recorda d'aquesta venguda d'en Toni Caribe. Anava vestit amb una americana de mireig, no? És dir, que se notava. No l'he vist mai més. Toni Caribe és un cantant, com heu vist, que manejava un grupet de dues altres atletes que ballaven quan ell cantava, sempre espectaculars, i que jo el vaig saludar aquí a Manacor, el havia convidat a qualque verbena o qualque cosa d'aquestes, i el havia conegut jo a La Plata, a la casa balear de mallorquins o balears d'allà. Aquí vaig anar amb en González, te'n recordaràs, i ella era, i la història que contaré era amb ell. Allà ens va saludar i acabades les conferències vam haver de tornar nosaltres a Buenos Aires a dormir. Això estava, no sé, a 70-100 quilòmetres així de Buenos Aires. I se va brindar per acompanyar-nos fantàstic. Ens vam anar un cotxarro, igual d'espectacular que la seva americana, i vinga, i comença a ficar gent allà de dins. I jo no sé per què puta vol fer anar estrets d'aquesta manera i m'ho ha convidat allà, no? No mos convidis a això. Quants qüestions que hi ha embotits dins aquell cotxe, diguem, 7 o 8, ja estrets, ja mos va dur a Buenos Aires. Després mos va explicar per què anàvem embotits d'aquella manera. I mos va dir que les autopistes, com totes, solen tenir una reixeta que separa l'autopista d'Esparvila, de lo que sigui, i per la ciutat que hi passava allà, a vora l'autopista, hi havia moltes xaboles, poblats de xaboles, molt magres, molta pobresa i se suposa molta delinqüència. I m'ho va dir, és que si fora d'Assen, diu, Déu mos no guard, perquè voten i te deixen sense rodes i t'atraquen i de tot. I dic, jo vull tots ben reforçats, si foran, no mos passa res. Això és història d'en Toni Caribe, de veres. Lo de més, de ficar-lo aquí a una verbena de poble, ja és l'imaginació meva, però existeix Toni Caribe i la prova és que en Pere Estoril l'ha trobat i ha fet la pel·lícula. Bueno, aquí explica un poc la història aquesta. Dic que soc a un poble del Pla de Mallorca. L'alcohol i el fum havia fet aparèixer naturals unes arrambades que sense l'eufòria de la festa haurien estat una mica fora de lloc. Feia calor i és ben sabut que per juliol ni dona ni cargol. Però això no volia Ponferran, que anava més fort que un mat de rota. La calor, l'orquestra d'en Toni Caribe i les llenques de coco de les paradetes posaven notes de tròpic a les passions incipients. Aquí ha acabat la selecció que va. En Ferran aquestes, en Ferran Aguiló, que escriuen l'última hora i que la història no l'acabem de contar perquè el tenim aquí. El dit. Santiago Martín del Viti. Fantàstic. Aquí explica una història que surt del Viti. I explica la història d'en Jordi. En Jordi era un jovenet inexpert quan se va fer seva la dona d'un rejoneador. I quan arribaren, i quan arribaren les promeses d'amor etern, en Jordi ja apreciava la sobrietat del Viti, supos que sabeu que el Viti era un gran torero, i la correcció d'Antoñete. La dona del rejoneador, a més d'espectacularment hermosa, era molt apassionada, i per això en certes circumstàncies perdia l'oremus. En una d'aquestes no va poder reprimir un crit de gust i d'enamorament. Ai, Joaquín! Són coses que passen. En Jordi pensà immediatament
que el rejoneador tampoc no nomia qualquiera. Però la bona criança el priva de fer una escena desagradable. Tampoc no vols com allà. Per ogni matematico finisce l'infinito. Se confermare la regola e le eccezioni di per sé, ma resta un caso unico che a me non è servito. Adesso che io più te so cosa sei per me. Molt bé. Llavors llegiré un fragment d'un article que s'intitula En Letícia. I no vos negaré que ja m'agrada el joc de paraules, que Letícia en lletra minúscula i en lletra minúscula, podrà en majúscula i en minúscula. No? Bé, igual que a la corrida hi ha anomenades suertes que serveixen per deixar el brau en condicions per la faena, el sexe també té fases i té variants en una funció consemblant. Una d'elles és la fel·lació, que pot ser anomenada més finament en llatí, fellatio, no? O amb més desvergonya, que és com ho fan les meuques poques tugoses de les pel·lícules de Woody Allen o Ferran Aguiló a la seva columna Olsena, que ho diuen directament, com jo l'he dit antes una altra vegada. Aquesta modalitat de sexe més aviat lúdic té molt de suerte preparatòria quan no és un darrer desesperat recurs per salvar situacions crítiques. I ben igual que hi ha aficionats que saben apreciar el mèrit d'un rejoneador, l'elegància d'un banderiller o la temperància d'un picador, un falanitxer il·lustrat i famaller sabia de què parlava. Sentenciava amb convicció que era en aquesta variant on la parella demostrava millor la seva solvència. De la manera de resoldre una mala fi de petits detalls d'aquest episodi, teoritzava, en depenia que el tràngol resultava mal plaent o gloriós, si tenies aquesta xampa. I per reblar el clau, sempre recordava una lota molt amatent que excel·lia en virtuosisme, i no només era capaç d'una execució impecable, sinó que quan la feina començava a lluir, hi posava música, com en els toros. Naturalment, no podia utilitzar plenament l'aparell vocal, però s'enginyava per fer el ronquet com els moixos. I no era un pas doble, però ja feia el fet. Arribat aquí, el doctor falanitxer feia una concessió a la vulgaritat i cridava amb letícia i ignorança: música, maestro! I ara me direu que té que veure el matemàtic amb la història aquesta. Bé, doncs, qui és falanitxer? Això és un premi perquè han pogut aquí, perquè qui no han pogut no ho sabrem mai. Aquest falanitxer, doctor, il·lustrat i fumaller, era Nadal Batlle. Aquesta música correspon a un article de cupletistes, de llarg, i que, si algú vol llegir, jo he triat només un fragment que explica una anècdota de Sara Montiel.
Sara Montiel quedà consagrada com a cantant i estrella cinematogràfica i real femella, si ho han de dir tot, en l'estrena de la pel·lícula El último cuplé a final dels anys 50, i era roja. Ho manifestà sense embuts quan l'entrevistaren per un documental sobre l'assassinat d'en Trotsky. L'assassí, o executor, si sou estalinistes, el català Ramon Mercader, reclòs a la presó de Mèxic, fou visitat per Sara Montiel quan anà a cantar a aquell país i li va regalar un jersei que havia fet a mà per ell. No sabia res de política, confessava a l'entrevista, però sabia que el Mercader era de los nuestros. La relació entre el món republicà i el del cuplé té anècdotes increïbles. Dos gardenias para ti, con ella quiero decir, te quiero, te adoro, mi vida, ponle toda tu atención, que serán tu corazón y el mío. Dos gardenias para ti, que tendrán todo el calor. Aquest article explica la visita que vam fer en Gonçalo i jo a Baracoa, que és una ciutat cubana del nord, platja, i en el qual surt aquesta cançó. El personatge més vital del poble, això és un fragment, és Miguel Ángel Castro, l'encarregat del museu. És un home menut i savi, fins i tot quan va begut. Con la revolución todo, sin la revolución nazi, pronunciat nazi. M'enflocà com a salutació. La vetllada a la plaça amb ell fou llarga i tropical. Dos gardènies, Serol Caimán i moltes altres cançons foren l'obsequi d'uns músics amics de Castro que cantant s'empassolaren dues botelles de Banaco de 7 anys que els havia regalat. Llavors el bot diu, i de retirada, ben llarg, s'entretengué una mica amb una joveneta espectacular i vaig dir, no quiero invitarla a que se acueste conmigo, sino con su dignidad. El meu gest, escèptic, quin tio desesperat, i cansat, l'enfurismà. No te equivoques, compañero, la dignidad es muy útil, la dignidad levanta la pinga. Bé, hem acabat el repertori aquest i ara poden donar... Poden ser res, no sé jo. Sí, si vol posar. En Pere Estorning diu que seria resumeix el llibre. Això resumeix el llibre, perfecte, posa bé. I és conegut, a més. Aquí hi ha un... Aquest mes és moi, m'apareix. Hi ha una falta de transcripció. Jo de 5 i jo tampoc. Això seria la traducció literal. No però, com allò del resta. Vull agrair en Pere des d'aquí, que no pot ser, la feinada que ha fet de llegir-se el llibre surrear i anar a cercar les musiquetes que ell trobava que se venien amb això i que encara n'hi ha més perquè n'han suprimides 3 o 4 perquè no duràs tant. Ara toca, diuen que és costum deixar la paraula als convidats.